Bona tarda a tothom. Aquesta és una nova sessió del seminari Marx de la Societat Catalana d'Economia que organitza el grup de treball d'economia marxista de la societat. Avui el continuem. Hem tingut totes les dificultats del món en tot aquest període. Pensava que finalment podríem tenir una sessió real. Però avui ens resulta pràctic tenir la sessió virtual perquè precisament el ponent és el Vicent Meléndez, que ens escolta i ens parlarà des de la Universitat de Múnich. Volia dir dues coses. Una, per informació vostra, jo ja no sóc secretari de l'associació, de la societat, i per tant em puc dedicar més activament a aquest tipus d'activitats com és el Seminari Marx. Ja hi ha el vicepresident de la societat, el Joan Roman Rovira, que segueix tots aquests temes sempre també molt activament. I després hi ha dues persones que han escrit papers que poden ser objecte de sessions posteriors. Un és el Joan Manuel Ortiz, Joan Miquel Ortiz, i l'altre és el Daniel Latorre. Si el tiempo permite i els períodes electorals ho fan fàcil, intentaré muntar una sessió al mes de febrer amb un o tots dos dels papers d'aquests dos autors. I demano que, per favor, si veieu que hi ha temes de discussió que poden no ser necessàriament propis, pot ser la discussió sobre un autor, doncs que ho proposeu i intentarem muntar les sessions posteriors. L'altra cosa que estic intentant muntar també és un grup de treball d'ecologia a la societat, que hi ha una primera intervenció prevista, però demanada, la Junta ho ha d'autoritzar, del Vicent Ortun i Lombard Llevadó sobre el tema de les conseqüències ecològiques i mediambientals del tema de la Covid, etc. Per tant, tindríem el que podríem ser l'antic grup de treball que portava la Lourdes Beneria d'Economia Crítica, tindríem dues línies de treball, la línia d'economia marxista, la línia de pensament ecològic. Per aquesta línia de pensament ecològic, tinc l'acord del Joan Maria Martínez Alier, que és soci de fa molts anys de portar aquesta sessió, junt amb el Giorgos Kallis, que és també un dels especialistes del tema de decreixement. Vicenç Meléndez. Vicenç Meléndez és un economista format a Barcelona, a la Universitat de Barcelona, i amb molta relació amb el grup, amb el seminari Taifa, des del punt de vista dels temes que ens interessen avui. Però que des de fa molts anys és professor a la Universitat de Múnich. I allí té publicats en els Múnich Papers de recerca, té distintes publicacions, totes elles encaminades a anar refinant el que avui ens exposarà. Jo crec que aquest és un dels temes centrals de la discussió econòmica del marxisme. En el congrés que vam fer del Bicentenari i que ja teniu la publicació feta i si no la tingueu la podeu demanar a l'Institut perquè us l'enviïn a la Secretaria, al Servei de Publicacions o a la Secretaria de la Societat Catalana d'Economia. Hi va haver una intervenció que va ser la intervenció del Simon Mohum de la Queen's Mary Universitat de Londres, on explica de quina manera el famós embull sobre si els valors es podien prendre en consideració en el món real era veritat o no, i ell dona una solució, que a més dona una solució amb un desenvolupament matemàtic solvent, tal com es fa avui a les universitats, i lluitant en camp enemic, arriba a una conclusió positiva respecte al problema de la teoria del valor, la validesa de la teoria del valor. Aquest text el teniu amb aquest volum i també el teniu penjat amb una versió en la pròpia, en les pròpies pàgines del Seminari Marx, del blog de la Societat Catalana d'Economia. Bé, aquesta era una discussió, per tant, és una discussió, per tant, recurrent i que ha tingut moltes derivacions. Una d'elles
que és antiga ja, és la derivació que va procedir a finals del XIX i començaments del XX i que va donar lloc a als escrits de Ladislau von Borkiewicz i d'altres autors que van ser discutits en el seu moment. Després hi va haver una altra discussió molt interessant, que és la que ha suscitat el Piero Sraffa i que es lliga amb els temes i posicions del Vicenç Meléndez. Jo crec que la qüestió avui, per meva, ja m'he explicat prou. Tenim el permís de tots vosaltres perquè us gravi i us pugui després editar en el YouTube de l'Institut. I, per tant, res més que, si no, agrair molt la col·laboració de Vicenç Meléndez, que no coneixia personalment i que m'ha semblat que aquesta era una magnífica ocasió per recuperar un pensador marxista per la realitat catalana actual. Moltes gràcies. I agraeixo que m'hagueu convidat i celebro que hi hagi un grup d'economia marxista, perquè realment durant els últims anys doncs, hi ha hagut una travessia del desert per aquesta ideologia, aquesta manera de veure el món, i ara sembla que retorna al tema marxià, no? Em sembla que va ser Minsky que va dir que tot economista que es precies de ser-ho havia d'haver llegit El Capital. Jo no sé si la cita és verídica, però estic d'acord. I, bueno, doncs gràcies a que hi ha grups com aquest pot haver un contrast d'idees que havia desaparegut, no només pels temes marxistes, sinó també pels temes marcians, sinó també pels temes arrafians i altres. Aleshores, doncs moltes gràcies i celebro que hi hagi aquest grup que jo no el coneixia. I he d'aclarir que jo, diguem, he treballat sempre en solitari, eh? No he treballat per cap universitat i l'únic que he fet ha sigut, de tant en tant, visitar el professor Barceló, que crec que està escoltant, i consultar-li algunes coses i insigne, altres. Insignes esrafià? Insignes esrafià, sí senyor. I que ja me'n recordo que em va deixar un llibre de Roncaglia, però estem parlant, que ell no se'n deuen recordar, però estaríem parlant dels anys 70. I perquè vaig pujar un dia al Departament de Teoria Econòmica i vam estar parlant i me'l va passar. Aleshores, aquesta és la meva... Jo treballo pel meu compte. El que sí que he publicat, coses que no m'he encomanat a ningú, excepte algunes persones que m'han pogut revisar. Per tant, sempre és una incògnita el que tu escrius perquè no hi ha lloc de debat. Llavors, això sí que ho he posat al repositori de la Universitat de Múnich. Llavors, el meu perfil, com dic, jo vaig iniciar els estudis de l'any 70 i vaig tenir la sort de coincidir amb el professor Vidal Villa, que va tenir en aquella època una matèria d'economia marxista. I després, en el nivell laboral, vaig tenir alguna relació també i he seguit el professor Vegara i veureu que l'he seguit perquè el seu llibre Economia Política i Modelos Multisectoriales, Josep Maria Vegara Carrió, no té tapes. És un gran llibre i hi ha molts exemples que per la gent que ens iniciem amb això doncs va molt bé tenir els exemples per t'ajudar a comprendre les coses. No? I com deia, també el professor Barceló algunes vegades m'ha rebut i m'ha animat, i etc. I a vegades ha criticat el que jo feia. No? També és molt important, i vull citar-ho encara que sigui només de passada, el fet de l'existència d'internet et permet contactar amb persones que no hi podries contactar mai, com per exemple el professor Freeman, que et contesta, sobretot a la primera època d'internet, que la gent tenia poc correu electrònic, rebre un correu electrònic demanant-te alguna cosa, doncs es contestava automàticament, etc. I també en aquest sentit em va anar molt bé aquest contacte amb l'en Freeman perquè em va permetre presentar el primer que vaig fer jo amb temes d'economia, podem dir, marxisto-rafiana, era una comparació d'un increment de la productivitat, com repercutia en els preus i en els valors. I si repercutia més aquest augment, si els preus pujaven més en proporció que els valors després d'aquest augment de productivitat. I això vaig poder canalitzar, i aquí és una mica on surt tots aquests treballs que jo he anat fent esporàdicament, d'on ve, això crec que corria l'any, devia córrer l'any 2001, 2002 o així. I llavors una altra fita que vull destacar
per la meva cosa particular abans d'entrar en el tema, és el seminari Taifa, que funciona com un partit a l'antiga, sense carnets ni res, no? No té com seu, no té res, però la gent es reuneix, la gent parla, la gent organitza coses i jo li agraeixo molt a Xavier Gràcia, que va animar durant bastant temps, ara no, però va animar durant bastant temps la lectura del Capital i va muntar una sessió de la lectura dels Grundrisse, que va ser molt interessant, tot i que no teníem un director del grup, diguem, sinó que era una lectura compartida, no? Per tant, jo us explico el que he fet, procuraré no decebre perquè hi ha aquí autoritats sobrades i, bueno, doncs, és el que deia, que crec que hi ha d'haver debat i aquesta és una oportunitat que tinc jo de debatre, no? Aleshores, sobre el tema, jo ara no veig el meu PowerPoint, tinc que entrar-lo. Si cas el comento, no fa falta entrar ara al PowerPoint, el comento, i si de cas després ja el faré córrer. Li dic aportacions agrafianes al problema de la transformació. Aquí hi ha una doble característica. Per una banda, hi ha dos fets per mi interessants. Dos qüestions bàsiques. No? Per una banda, Marx diu, i això és important per ell, que només el treball viu genera nou valor. Això és una cosa molt important per tot el seu desenvolupament. I ell parteix de que la societat organitza el treball, gestiona el treball per actuar sobre la naturalesa amb una tècnica determinada. Per tant, per ell el treball és l'essencial que s'adreça a la naturalesa per obtenir, diguem-ne, uns resultats per a la societat. No? I, per l'altra banda, com deia, que el nou valor només el crea el treball viu. Això és molt important. I l'altre punt important és que sabem des de Rafa que hi ha un sistema de preus que no s'encomanen relatius, que no s'encomanen a ningú, sinó que en funció de les mercaderies organitza unes proporcions, un sistema de preus relatius i una taxa de guany conjuntament. No? Que això també jo crec que en la mentalitat de Rafa, o el que jo suposo que és la mentalitat de Rafa després d'haver llegit una mica els autors que l'han estudiat, és un home perfectament allò rigorós i analític, ha escrit molt poc i tal i qual, i que té una manera de ser que no és necessàriament antimarxista ni amarxista, sinó segurament tot el contrari. El que passa és que el seu punt de vista, diguem, no vol dir una cosa fins que no sigui exactament d'aquella manera i té aquest plantejament una mica cartesià, una mica per oposició a el que seria doncs, la gent que busca una mica la totalitat, aquest enfoc tot de la totalitat d'Espinoza. No? Això ho va dir el professor Bermudo quan vam fer la sessió sobre els Grundrisse, una miqueta aquesta divergència en la forma d'analitzar les coses. No? I podríem dir que potser Rafa pertanyeria més al tema a Descartes, podem dir, i hauria més dintre de l'òrbita d'Espinoza, no? De dir, i sempre Marx el que fa és que orienta molt bé els temes perquè bàsicament és un filòsof que ha estudiat economia, diguem-ne, no? El teu punt de vista sempre és molt, pel meu punt, està sempre molt ben orientat, no? Sempre posa les coses amb una precisió cap a un objectiu, no? I això és el que li dona, per mi, molta importància perquè moltes vegades en l'economia es parla, però dius, bueno, però on anem? Quin era l'objectiu? De què estem parlant, no? De què estem parlant sempre Marx el presenta bastament. Per tant, quan dic aportacions agrafianes, vull dir que el sistema de preus relatius de Rafa sembla ser bastant sòlid i també hem de creure que el valor, el treball viu és el que crea el valor. I llavors, sobre aquesta doble base, és que es poden fer aquestes aportacions agrafianes al problema marxial de la transformació. I això presenta pues, dificultats o conflictes amb les dues esferes, tant en l'esfera més, podríem dir, qualificada de neo-ricardiana, com en l'esfera més pròpiament marxista que, diguem, renuncia a analitzar a fondo i veure que quines coses no funcionen dintre del discurs de Marx. No? Llavors, doncs, hi ha autors com Steve King, australià, que en realitat el que diuen és no es posen en aquest tema, però sí que és interessant la seva postura darrere quan diu que, bueno, igual que Marx
quan parla de que el preu de la mà d'obra té la característica de que té un preu que és inferior al valor d'ús que es pot fer d'aquesta mà d'obra, té un valor de canvi inferior al valor d'ús que es pot fer de la mà d'obra, ell diu, bueno, però això també podria passar potser amb la maquinària, que podria tenir, o amb altres mitjans, que podria tenir un valor d'ús inferior, a veure, això em sembla inferior al seu valor de canvi, no? Això em sembla una línia, podem dir, interessant de discutir-la i tal, no? Però, diguem-ne, això estaria una mica separat de la crítica habitual que s'ha fet des del neoricardianisme a Marx, no? Jo crec que la gent han passat una fase de buscar raons, diguem-ne, sobre Marx que era innecessari, no? I en cert sentit, ara jo recordo, diguem, del temps d'estudiant, doncs allò que et quedava aquell regust una miqueta, si entrem al terreny de les emocions, algú que en les classes de Vidal Villa deia, bueno, és que és això del temps de treball socialment necessari. Ho trobava ridícul, aquesta expressió, en comparació quan entraves en una classe de microeconomia, que hi havia aquelles curves i aquells talls, i aquelles derivades parcials que tallaven les curves d'una forma perfecta i tal i qual, no? Però, clar, després vam tenir el professor Morishima que va sortir i va dir que, bueno, que Marx també es podia expressar amb vectors i matrius, tot i que a l'època de Marx aquesta matemàtica no estava gaire desenvolupada pel que a mi em sembla, he sentit. Per tant, també li hem de disculpar a Marx tota una sèrie de qüestions relatives a aquest ús de aquesta identificació de podem dir, la matemàtica que després aplica Rafa, no? Tot i que si anem al capítol 50 del Capital, volum 3, allà, si podem veure les després a les transparències, hi ha unes afirmacions de Marx bastant clares en el sentit de dir que tot depèn de tot, que els preus de les mercaderies depenen dels preus de la mà d'obra, que el preu de la mà d'obra influeix sobre el preu dels béns de capital, que els béns de capital influeixen i que tot es està influint mútuament, de manera que allò és un element molt important per identificar aquesta component rafiana també dintre de Marx, per no parlar de salari, preu i guany, en el que analitza precisament aquests tres factors en relació als treballadors quan li diuen, bueno, és que ens diuen que si pugem els salaris pujaran els preus. Llavors aquesta discussió que fa Marx també és bastant útil i bastant interessant, no? Llavors, sobre aquest aspecte de que el treball és bàsic, jo recordo l'anècdota de quan hi va haver al principi de la pandèmia que baixaves acollonit al súper a comprar béns i serveis per endur-te'ls a casa, béns, i et trobaves a la caixera que et cobrava. I saludaves que hi hagués algú que estigués allà que no tenia ni mascareta i et servia els productes i tu t'anaves cap a casa amb la bossa de productes. Això és el treball. Llavors, això, quan es parla, no sé, l'altre dia parlava Sala Martín, de que el capitalista arriscava el seu capital. Bueno, a veure, quin arrisca el seu capital? A la millor sí, però realment el treball és el decisiu per accedir a el que la naturalesa ens aporta. Tot el demés, molt bé, sí, però l'important és qui fa què, no? Bé, doncs aquesta és una miqueta la raó de ser d'aquest títol, Aportacions de Rafiana. I intentar fer una síntesi i buscar coherència amb el discurs de Marx. Tenint en compte que ell mateix fa una mica de simplificació quan fa el seu, en el capítol 9 del volum 3, estic parlant del Capital en anglès, fa una mica, ell mateix explica que està fent una simplificació perquè se n'adona de que els guanys d'unes branques en el mercat figuren i, per tant, quan són comprades aquests béns d'unes branques per les altres, quan hi ha aquest enllaç de Leontief aquí, doncs els guanys d'uns entren en el preu de cost dels altres, no? I llavors diu, bueno, vaig a simplificar. Ell mateix ho diu d'aquesta manera, que ara després ho veurem a les transparències. I, però per acabar de fer el repàs, així com des dels neoricardians s'ha atacat, jo crec que dient que no, la taxa de guany no té res que veure la taxa de guany mitjana de Marx amb la taxa de guany del valor propi tal i qual, no? Bueno, jo crec que això són exageracions, perquè el mateix Rafa fa el que en diu la datació a treball, la reducció a treball datat, no? I, per tant, estableix una relació entre treball i preu dels béns.
I des del punt de vista marcià, doncs, també hi ha hagut unes resistències ja des del principi, quan es publica el volum 3 del Capital 25 anys després o més de que Marx havia publicat el volum 1, i allà s'estableixen unes diferències perquè en el volum 1 Marx no parla de tots els capitals com competeixen i tal, i està analitzant que les mercaderies s'intercanvien per la quantitat de treball incorporada, viu i anterior. No? Llavors, quan entra ja en la discussió de que hi ha diversos capitals, hi ha diverses branques, i s'ha de remunerar els capitals en la mateixa mesura, aquí entra, en el capítol 9 estableix aquesta transformació i fa que aquesta plusvàlua que s'ha fet, que l'ha analitzat a escala de branca, doncs s'ha de socialitzar a escala de tota la societat i repartir-se, encara que algunes branques no tinguin un treball viu suficientment gran per explotar, però que queda compensat pel treball, pel que fa el treball viu d'altres branques, i així s'intercanvien i es passen la plusvàlua, diguem, a través dels preus. Des del punt de vista marxista, deia que hi ha hagut resistències a criticar aquestes coses de Marx, i això, doncs, jo crec que és un error. I aquí s'han buscat tot tipus de subterfugis. En principi, hi ha gent com Benetti o com Jaffe que el que diuen és que, bueno, estem parlant de treball abstracte, són coses que realment no tenen res a veure unes amb les altres, no ens compliquem, però, bueno, lo normal és complicar-se, lo normal és veure que sí que té relació una cosa amb l'altra. I llavors, doncs, aquí, per tractar de buscar coherència amb l'esquema, doncs alguns com Foley o Dimenil fan una transformació només del treball viu, altres com Mosley busquen una expressió monetària del treball, del temps de treball, que evita una miqueta el pas pels preus, i llavors què és el que complica les coses, i per tant una mica se salten aquí el problema per aquesta via, o altres com Kleiman i el mateix Freeman aleguen que no, que els preus dels inputs i dels outputs no tenen per què ser iguals, el mateix i Song, francès, també va per aquesta banda, o altres que diuen que no hi ha equalització, que no hi ha equalització de la taxa de guany entre branques. En fi, hi ha solucions per tota, de tota mena. Jo crec que, diguem, s'ha d'anar una miqueta, s'ha de sortir des del punt de vista marxista de l'àmbit del treball, i perquè realment hi ha transformació si tu pots explicar coses del sistema de preus relatius. Si no, en realitat estàs quedant tu jugant sol amb la teva joguina a casa teva, però no estàs parlant de transformar amb alguna cosa que realment qualsevol que no sigui marxista pot observar en el seu dia a dia com són els preus. No? Llavors vaig a fer una miqueta d'explicació sucinta del tema de la transformació amb dues o tres transparències i aconsegueixo que es vegin. Ara hem fet la primera. Ara veiem aquesta segona, que està molt més ràpid. Aquí veiem el que passa amb una economia molt senzilla amb dos sectors que tenen una sèrie de béns, que seria el capital constant, que no crea valor nou, i el capital UV, que seria el capital variable, que sí que crea valor, amb una branca, i el mateix, el capital subpesa i UV subpesa amb l'altra, amb la segona branca, i que tenen, això està expressat, ara s'ha anat a la pantalla. Ah, vale. Ha tornat. Sí, això està expressat amb una forma arrafiana. És a dir, aquí no hi ha l'esquema C més UV més PL, sinó que es fa una taxa RC o RS, que depèn de cada sector, en el que en el numerador hi ha la plusvàlua i en el denominador hi ha CC més V sub C. I això dona lloc a una quantitat de valor Q sub C. I el mateix en l'altra equació, en la que tenim que la plusvàlua aquí també s'ha dividit pel seu capital, CS més VS, i s'ha obtingut una taxa i, diguem-ne, el resultat final ha sigut una quantitat de valor QS, Q sub S. Llavors aquí veiem en l'exemple que tenim aquestes quatre components, podem dir del que seria un sistema de Leontief. Tenim aquí dos sectors, que un té una taxa de guany de 1,04 i l'altre de 1,044. Això és, aquí no hi ha equalització,
El problema està en que nosaltres volem falsificar els valors per aconseguir una remuneració idèntica. És a dir, que teníem com a unitat, teníem unitats de valor, però ara tenim unitats de preu, com veieu aquí, perquè hem buscat uns multiplicadors de C i de V. PC seria el preu de l'input C i PS de l'input, que és capital variable, V, i a baix els mateixos preus aplicats als CS i al VS de la segona equació, i tindríem, això sí, una sola taxa de guany. I multiplicaríem també el producte perquè això sigui realment, pugui ser realment uns preus de producció, no? Ha d'estar els mateixos preus a banda i banda, no? Els inputs i els outputs. I aquí tenim l'output Q sub C i Q sub S multiplicat pels seus preus. Però aquí què estem fent? Estem falsificant, diguem, entre cometes, eh? Modificant. Ho dic falsificant en el sentit que podria tenir conseqüències el fet de que no estiguem respectant la quantitat de treball que estem fent, que estem fent servir, sinó que a través d'aquests preus estem modificant el valor d'una de les branques. De quina branca? Concretament, la branca que té major plusvàlua tindrà un preu inferior i la branca que té menor plusvàlua tindrà un preu superior que li toca a fi de compensar-se i fer que finalment es pugui arribar a una taxa comuna, a una remuneració comuna de les dues branques. Llavors, aquí és el que seria, doncs, el 1,043 seria el valor de la taxa de guany que s'aplicaria i veuríeu, si passéssim a la transparència anterior, que el 1,043, aquests números d'aquí han variat precisament a l'1,318 és el que ha substituït a una xifra anterior i a l'1,007 l'ha substituït a una xifra anterior. De manera que hem fet aquest artilugi lògic per fer possible que les dues branques tinguin una taxa comuna. És a dir, aquí, en realitat, ja no estem parlant de valors i preus, sinó estem parlant només de valors, estem veient unes equacions expressades en valor i el problema quin és? El problema és aconseguir una taxa comuna. No estem parlant de que hi ha una taxa a través de la taxa comuna i dels preus que hi ha a banda i banda, idèntics, és quan nosaltres considerem que això són uns preus que podríem dir observables en l'entorn d'una persona que no participa de la cultura o del marxisme, diguem-ne, no? Que està fora de l'àmbit del valor. Llavors, aquí és quan aplico a preus que fan, què fan aquests preus? Modifiquen el valor que hi havia, la unitat que hi havia, i la canvien i una branca tindrà menys valor del que tenia i l'altra en tindrà més. Aquí, ara ja surt a la pantalla preus de producció amb solució marxiana. Sí, solució marxiana. Llavors, aquí és la solució que aplica Marx, simplista, i que ara comentarem les seves paraules concretament, en el que ell utilitza una taxa mitjana a base d'agafar la plusvàlua de cada sector i dividir-la. La plusvàlua total, sumar els inputs, sumar els Cs i els Vs i dividir-ho i llavors aplicar aquesta taxa. Però, clar, obté una Q prima que és diferent de la Q anterior, en un cas inferior i l'altre superior. I, clar, aquesta Q partida per les unitats que es produeixin en aquest primer sector farà que aquest preu, podem dir, que ara hem obtingut, no sigui el mateix que s'ha fet servint els inputs. O sigui, és la crítica de Borkiewicz va per aquí. No està fent servir la mateixa unitat a banda i banda. Llavors, aquí tenim, com us deia, al capítol 9, versió anglesa, hi ha una explicació d'això per Marx. I al capítol 50 era la cita aquella que us deia de que des del punt de vista llegit amb un jarrafiant s'entén una miqueta que Marx està fent un anticipo de lo que seria Rafa, no? I aquí és on Marx simplifica l'explicació de la traducció del volum del capital al castellà. Diu, los elementos del capital productivo se compran por regla general en el mercado por lo cual sus precios encierran una ganancia ya realizada y por tanto el precio de producción de una rama industrial en unión
Por tanto, el precio de producción de una rama industrial en unión de la ganancia contenida en él. El hecho de que, por tanto, la ganancia de una rama industrial forme parte del precio de la otra. Està veient clarament quin és el problema. El que passa és que llavors diu, bueno, fet i fet és igual. Jo agafo, trec, com que els béns tindran tots el guany inclòs, llavors agafem, reduïm i calculem un preu de cost sense guanys i la diferència és la plusvàlua. I aquí és una mica la fórmula que us explicava anteriorment. És a dir, ell veu el problema i no el resol amb l'àlgebra de vectors i matrius a les que els universitaris es formen actualment, no? Aquí tenim una explicació del càlcul de preus, és a dir, fer un càlcul de preus. Aquí tenim les dades d'un problema tret de Begara, en què tenim tres branques, tenim tres taxes de guany i tenim també L, que és la mà d'obra que utilitzada a cada una de les tres branques, i aquest U més R, un puntet a dalt, és una matriu diagonal amb les taxes de guany d'aquests tres sectors. No? Això, aquesta expressió, es pot simplificar en l'expressió de més senzilla P subtítol W igual a U més R per L prima per la inversa de I menys U més R per A. Això és la fórmula per calcular això de forma més senzilla. No? Llavors, aquí, jo el que he fet ha sigut anar introduint elements simplificant, per una banda, perquè els preus amb unitats de salari el que permeten és eliminar de les equacions el salari. I, per altra banda, també quan ha convingut introduir un salari en termes de valor. I llavors, jo això no sé si és... Això serà criticable, suposo, però, diguem-ne, en principi, ho estàs introduint i et dona uns certs resultats i una certa lògica, no? O sigui, el problema crec que més o menys s'ha vist. Si teniu l'últim document meu, s'ha passat, Antoni? No. El tenien d'haver penjat, però no ho he fet. El 2018, no? 18. Sí, la versió aquest, 2018. Bueno, jo això que sí. Ja l'enviaré o el penjaré, eh? MPARA 10 del 2018. Això. Jo crec que allà està una mica comentat el mateix que estic comentant aquí de paraula. A veure, ara que sembla que s'ha carregat això, si es pot seguir una mica més avall. Doncs insisteixo que el que he mirat és d'introduir conceptes marcians dintre de l'estructura rafiana i també fer servir els preus amb unitats de salari perquè permeten fer una comparació bastant directa entre la fórmula del càlcul de valors i el càlcul de preus amb unitats de salari, que és una cosa bastant útil, que està descrita ja a Begara, on ell demostra que els preus amb unitats de salari, si la taxa de guany és positiva, sempre són superiors als valors. Bueno, per explicar-ho en paraules, el que sí que es pot fer és des dels valors arribar al sistema de preus. Determinar una taxa, per exemple, de guany en valor que faci que iguali la plusvàlua amb el benefici, o determinar una taxa de guany en valor que iguali el valor total i el preu total. Llavors, el problema està en que els preus rafians poden variar, diguem, aquesta relació entre salari, preus i guany va variant. La pregunta és, té conseqüències això de que variï? És a dir, si per exemple nosaltres fem, calculem la taxa de guany a la qual la plusvàlua total és igual al benefici total expressat en preus, aquesta taxa és inferior, dic jo en el document que se us passarà, a la taxa a la qual el valor total és igual al preu total, no el preu en unitats de salari. Per tant, diguem, aquí hi ha dos tàctics possibles
i totes elles viables, perquè així com els valors formen un conjunt de dades absolutes, els preus són relatius. I, per tant, tu pots des de valors passar a preus, però llavors, un cop has passat a preus, aquests preus poden variar en funció de distintes circumstàncies. Llavors, la pregunta és, té validesa l'anàlisi del valor amb aquesta circumstància? Determina quelcom sobre el nivell, sobre els preus? És a dir, els preus són viables? Tota aquesta variabilitat possible es refiana, això realment és viable o no és viable? Una mica aquesta és la pregunta. És a dir, et pots estar posant amb unes taxes de guany que realment facin que els preus siguin, que el guany sigui molt superior a la plusvàlua. Això és una miqueta el que es discuteix també en un altre document del 2016 meu. Llavors, per tant, aquí el que és seria interessant veure i aprofundir en si aquesta suposada variabilitat arrafiana realment respon a alguna cosa o no. I en el fons, que, bueno, si la taxa de guany expressada en valor, la taxa mitjana marciana, si pinta alguna cosa o no. És a dir, és determinant l'anàlisi en valor o no. Perquè llavors el que passaria és que aquests preus al final tindrien unes dificultats. Perquè pensem que cada vegada que es modifiquen els preus, indirectament els preus relatius, aquests preus relatius acaben influint també sobre el salari i acaben influint sobre la plusvàlua. Per tant, aquesta modificació dels preus arrafiants afecta també el sistema en valor. I això, en l'última part del document que se us passarà el 2018, hi ha unes notes de Marx referint-se a aquest tema. Diu, així com Ricardo diu que els salaris han augmentat moltíssim en un període, està parlant del període al voltant del 1800. Diu, Ricardo es queixa de que els salaris han pujat molt i això ha fet baixar la taxa de guany. Diu, però no se n'adona de que en aquest mateix període aquests salaris han pujat, però resulta que la intensitat del treball i la jornada de treball han sigut molt grans. Per tant, allò que hauria d'haver estat una baixada de la taxa de guany, al contrari, ha sigut un període de gran exuberància per als capitalistes. És a dir, critica una miqueta i se situa en aquest doble nivell sempre marxista de dir, Marx analitza el fondo de les coses perquè com es reflecteix aquest fondo en la superfície. És a dir, analitza el valor per veure com es reflecteix això en els preus. Sempre juga amb aquest doble nivell. No? I llavors aquí li retreu a Ricardo que no tingui en compte aquest doble nivell i que lo important, o sigui, i que hi ha coses molt importants que el seu sistema de preu, que després milloraria Rafa, no preveu o no incorpora aquestes qüestions que són fonamentals, la jornada de treball i la intensitat del treball, per exemple, no? I que no valori, no diferenciï entre salari monetari i salari real, podem dir, no? Que això Marx sí que ho veu. Diu, no, és que durant les mateixes cites parla de que els preus, així com el salari ha pujat, els preus dels béns bàsics que consumeixen els treballadors han augmentat més que no ha augmentat el salari. Per tant, s'han empobrit. És a dir, fa una anàlisi diferenciant les quantitats monetàries, les quantitats en preus i les quantitats en valor. Llavors, jo el que reivindico és que hi hagi aquest doble nivell d'anàlisi que ja el posa una mica de relleu Morishima en el seu llibre de la teoria econòmica de Marx, citant Joan Robinson, diu, bueno, és que els marxistes tenen una referència absoluta amb la qual basar-se, però l'economia convencional no la té. I una miqueta la idea és aquesta. És important aquest anàlisi del valor i torno a fer referència al que a mi em va donar lloc al primer escrit meu, que és, bueno, quan hi ha un augment de productivitat, què passa amb els intercanvis entre els països rics i els pobres? Augmenten els preus més que augmenta el valor? És a dir, obtenim més treball dels altres en l'intercanvi perquè els nostres preus s'han encarit, tot i que hi ha hagut un augment de productivitat que els ha fet baixar, però han baixat més en valor que en preu. Per tant, estem fent possible adquirir treball d'altres d'una forma més econòmica, que lligaria una mica en la tesi de Manuel, que aquest el salari dels països rics és el que fa que és el que una miqueta això està vinculat al nivell de salari. Sí, això passa quan el nivell de salari es manté. Quan el salari dels països rics es manté, llavors és quan els preus
que han baixat, però baixen menys que no baixa els preus en valor, diguem, els valors. No sé si he aconseguit explicar-me, però vull dir que aquest doble nivell és possible aplicar, és possiblement es pugui aplicar a més coses, diguem-ne. Molt bé, moltes gràcies. Bé, jo ho deixaria aquí perquè veig que les dificultats tecnològiques a mi m'han fet la llitza una miqueta aquí perquè no he pogut seguir el guió. Ja hi tornaràs quan convingui. Vale. Ara donem pas amb el Ramon Boixadera perquè entri a la discussió. I molt després, bé. Per els altres, el que vulgueu intervenir, podeu o bé parlar pel xat, o bé aixecar la mà perquè ens veiem tots, i demanar la paraula. Doncs bé, jo, bueno, en primer lloc volia agrair a l'Antoni l'esforç que fique per mantenir viu aquest seminari, perquè crec que és molt útil tenir espais d'intercanvi, diguéssim, d'investigació marxista que no siguin estrictament universitaris, no? Perquè no tothom que treballa en aquest àmbit ho fa des de la universitat, ho té la possibilitat de fer des de la universitat. I després, bé, també volia agrair al Vicenç la seva presentació, que a mi m'ha semblat molt interessant. Si bé amb algunes diferències respecte a l'enfocament que ell ens proporciona. Llavors, per ser breu, si he interpretat correctament la presentació que ens ha fet el Vicenç, no? Ell parteix des del punt de partida, diguéssim, de que les equacions rafianes, el sistema rafià, d'alguna manera és rellevant a l'hora d'estudiar el problema del valor, el problema del valor marxista, no? I això en si mateix penso que és una aportació positiva, no? Perquè, com ella ha mencionat, molta de la gent que treballa actualment en teoria del valor marxista ho fa des d'una hostilitat absoluta o antagònica cap a la teoria rafiana, no? En alguns casos, doncs, adoptant fins i tot models neoclàssics o models marginalistes de càlcul de la teoria del valor, com és el cas del marxisme analític. En d'altres casos, prescindint doncs, de la teoria del valor entesa com l'estudi de l'estructura de preus, costos, valors, etc., no? com la fan alguns subjectivistes, no? que han volgut d'alguna manera diluir aquest element dintre l'obra de Marx. Però també per part de gent doncs, que negui d'alguna manera directament que la crítica rafiana tingui algun valor o algun pes i que segueix treballant directament des dels valors treball com si no haguessin de tenir en compte doncs, les crítiques que s'han fet des de la tradició neoricardiana. No? Llavors, diguéssim, des d'aquesta perspectiva agraeixo especialment el treball que està fent el Vicenç. D'alguna manera crec que una de les i si ho entes bé, una de les conclusions a les que m'ha arribat, no? És que, d'alguna manera, a l'hora d'interpretar el sistema de preus i valors, tindríem una espècie de doble sistema, no? És a dir, tindríem el sistema rafià, no? Que està basat en el preu, la taxa de benefici, el salari, i tindríem el sistema de valors. I sota determinades condicions, els dos coexistirien simultàniament, no? És a dir, podríem passar de l'un a l'altre, no? I la proposta de recerca que ens fa el Vicenç doncs és estudiar en quines circumstàncies podria ser útil partir del sistema de preus i en quines circumstàncies doncs, la teoria del valor podria ser més interessant i, per tant, partiríem de l'estudi del sistema de valors. No? Però, d'alguna manera, es manté sempre aquesta unitat orgànica entre els dos sistemes. És a dir, no, sempre podem passar de l'un a l'altre i seria en funció de quin és l'objecte de recerca que triaríem l'un o l'altre. Aquí tanmateix, però, crec que hi ha un detall que és important, que és que la crítica rafiana va molt més enllà, diguéssim, del fet d'oferir una solució al sistema de preus que podríem transformar eventualment en el sistema de valors treball. No? Si agafem la que segurament és la crítica més coneguda a la teoria clàssica del valor d'un neoricardià, que és d'Stigman, el primer punt que ens trobem, diguéssim, és que la teoria dels preus, d'alguna manera, és més general que la teoria del valor treball, en el sentit de que
la teoria dels preus ens permet partir de fenòmens, diguéssim, directament observables, el preu, la taxa de benefici, el salari, etc. I ens permet especificar una solució, fins i tot en aquells casos en què la teoria del valor no tindria una solució tancada per al càlcul de la plusvàlua, dels valors, etc. No? Un dels exemples que es dona al llibre, no, són situacions que són econòmicament possibles, econòmicament rellevants, en què la taxa del benefici és positiva i que tanmateix, si féssim la transformació del sistema de valors, ens trobaríem que la taxa de plusvàlua és negativa. No? Llavors, aquest exemple extrem que dona Steedman és tanmateix una bona il·lustració analítica del fet de que la teoria del preu, d'alguna manera, no? Pot ser preferible o pot ser superior si a la continuïtat del sistema de valor. Llavors, clar, jo em pregunto si en aquestes circumstàncies un diàleg com el que ens proposa el Vicenç és possible en aquests termes. És a dir, és cert, no? És cert que en moltes circumstàncies, no? I això depèn, doncs, diguéssim, de les propietats de les matrius, no? Però diguéssim, en el cas més simple, no? Quan no hi ha producció conjunta, les matrius són quadrades, etc., els dos sistemes coexisteixen d'alguna manera, no? Però hi ha circumstàncies en què només podem resoldre el sistema racial pel sistema de preus, on més podem tenir solucions econòmicament plausibles per al sistema de preus, no? Llavors, en aquestes circumstàncies, des d'una perspectiva rafiana, el que hauríem de fer, o no té sentit intentar continuar mantenint l'estudi de la teoria del valor-treball, tal com ens la proposa el Vicenç, no? O sigui, em pregunto, diguéssim, doncs la meva primera pregunta seria com el Vicenç doncs respondria, no, a aquesta crítica que es fa rabiana al fet de que, doncs això, de que podem tenir sistemes on hi ha una taxa de benefici positiva, una taxa de salari positiva, preus positius, etc., i tanmateix no podríem derivar un sistema de valor amb magnituds rellevants, perquè ens trobaríem que la plusvàlua és negativa, per exemple, no? com a factor més aberrat. No? I la segona pregunta que tindria és en quin sentit això que ens diu de que... en quin sentit aquesta crítica de Marx a Ricardo, que és que les equacions ricardianes, suposo que per extensió neo-ricardianes o rafianes, no són capaces d'estudiar conceptes com un increment de l'explotació del treball o de la intensitat de la jornada. Perquè jo entenc que aquests fenòmens es poden estudiar com una reducció dels coeficients tècnics de treball en relació al producte final, no? És a dir, que tu necessitis 0,2 de treball per produir un quilo de ferro, per d'alguna manera, es pot, i després tu augmentes la intensitat del treball, doncs vol dir que pagant el mateix salari requereixes de menys treball per unitat de producció. Per tant, simplement tindries una reducció del coeficient tècnic de producció. Sembla que això seria una possible via en la qual es podria investigar aquest fenomen. Bé, doncs aquestes serien les meves dues preguntes. No? Jo he de dir, i aquí i amb això acabo, que malgrat, diguéssim, doncs que he adoptat aquí una perspectiva rafiana, perquè comparteixo efectivament les crítiques que fa Steedman al sistema marxista, crec tanmateix que aquesta integració que estem buscant és d'alguna manera possible, no? Però crec que segurament no vindrà, diguéssim, de la preservació del sistema de valors o de la teoria de valor clàssica, sinó d'una reinterpretació marxista de la teoria de valor rafiana en el sentit de, doncs, utilitzar-la per explorar aquells problemes que són rellevants per Marx. S'ha parlat d'aquí la intensificació del treball, s'ha parlat d'aquí d'un increment de la jornada laboral a partir de que suposo que vindria, doncs, diguéssim, d'un augment de l'explotació, etc. I crec que aquestes qüestions són interessants, són certament, pot ser més interessants fins i tot per a la persona laica, aquest problema és tan arcaic com el de la transformació, però crec que potser, doncs, es poden estudiar millor des de les equacions de preus rafiades. Bé, et responc. Bueno, sí que jo també fa temps que no he repassat el llibre de Steedman,
I em sembla que ell menciona que pot haver-hi plusvàlua negativa i així, no? El que passa és que tampoc, també fa temps em va semblar recordar que hi havia tota una utilització dels subsistemes arrafiants. Quasi diria com si aquests sis sistemes arrafiants s'haguessin dissenyat una miqueta per solucionar aquest problema, de manera que fos compatible, és a dir, que no hi hagués, diguem-ne, aquesta falla en la que es formés una plusvàlua negativa, diguem-ne, no? Havia subsistemes, ara no recordo autors ni res d'això, però em sembla recordar que hi havia una apoiatura del tema, i contrari a el que diria Stedman, basant-se en l'ús de subsistemes de Rafa. I l'altra cosa que volia dir, el de la intensitat del treball que deies. De fet, la conclusió és clara, és que Marx diu que hi va haver un gran període de creixement que no detectaves amb les eines ricardianes. Sí que després tu pots dir, no, aquí el que ha passat és això, a posteriori, però tu no has tingut en el moment adequat les eines per entendre la situació. És molt diferent. Perquè, a veure, els que tenim aquesta religió marxista, podem dir entre cometes, torno al principi. Al principi dic que s'havia d'unir el fet de que hi ha d'haver un sistema de preus legítim, podem dir, acceptat per tothom, que és el que vol Rafa, i per l'altra banda hem de fer això compatible amb que només es crea nou valor amb el treball viu. Aquest és un punt essencial de Marx allà dels Grundrisse. El 1857 ja el posa de manifest. Es fa tot un anàlisi durant 9 mesos, està treballant com un boig allà omplint llibretes i bàsicament ell desenvolupa sobre això. És a dir, la maquinària només trasllada el seu valor. Per això deia que Quint estaria apuntant en una direcció de crítica raonable. Dic, doncs anem a fer que el valor d'ús de la maquinària i el valor de canvi variïn. Vale. Això és una opció. Però si tu creus en Marx que només el valor nou només l'afegeix al treball, no pots estar parlant de dos sistemes com dues coses que, bueno, agafa un, agafa l'altre, depèn. Em sembla que un és més adequat que l'altre. No, t'estan dient que el que se produeix de nou el produeix la persona que treballa. Clar, això, si tu creus, és una cosa, i si no tu creus, és una altra. Clar que Rafa diu, mira, jo no vull creure ni no creure res. Jo vull que si baixa un extraterrestre aquí pugui entendre el meu sistema de preus. I això no vol dir que Rafa sigui ni ricardià, en el sentit de ricardià que se li aplica aquí. Jo no sé si Rafa hagués combregat amb Stedman en company, perquè era un home ultrareservat. Tenia unes idees que no es traslluïen mai. Vull dir, només cal parlar de la seva relació amb Gramsci o amb filòsofs. Per tant, no sé si seria neo-ricardià. A veure, ojo. Una cosa és que ell digui, jo aquí plantejo un sistema de preus que no me'l discuteix ningú. Això és lògic amb el tipus de persona que t'imagines que era Rafa, no? Però d'aquí ha de deduir que ell era contrari a la teoria del valor de treball. Això ja aquí jo ja tindria. I més, tenint en compte que si tu creus això, tens que desenvolupar tota una sèrie de coses. Si tu agafes aquest postulat, diguem-ne, ja tot varia. Perquè és l'anàlisi que fa Marx, dir, bueno, i cada vegada la part de capital variable és menor que la part de capital constant que no afegeix nou valor, només trasllada el seu. I llavors aquí estem parlant d'un anàlisi diferent i que no és comparable a l'altre en equivalència. El que sí que pot interessar des del punt de vista marxià és això com es trasllada a un sistema de preus que sigui entenedor per tothom, no un sistema de preus tancat com es planteja des del marxisme més ortodox, podem dir, sinó que això es té que traduir en un sistema de preus que té una variabilitat. El que jo qüestiono és si aquesta variabilitat és real. Si aquesta variabilitat de salari, benefici i preus, això, quan xoca amb la realitat, des del meu punt de vista, del valor afegit només per la mà d'obra, si això té algunes conseqüències. És a dir, si el fet que tu estiguis dient que tinc un benefici tal, però aquest benefici no es vegi acompanyat d'una realitat que la traslladem via l'anàlisi del valor, si això
té alguna conseqüència o no la té. És a dir, si el benefici teòric en preus, després això com queda quan aquest benefici el trasllades al concepte de plusvàlua, no? I m'he referit al sistema de els augments de productivitat com afecten a l'augment, a la disminució de preus i a la disminució de valors. Que aquí sí que tenim un problema que pot ser real, no? És que quan tu augmentes la productivitat en els països rics i mantens el salari dels treballadors dels països rics, estàs fent que treball d'altres bandes et vingui més barat del que t'arribava en anterioritat. Bé, Alfons Barceló. Sí, ara. No, només dues cosetes. La veritat és que és un tema que, com sabeu, algun de vosaltres fa 50 anys que jo li dono voltes i, al principi, crec que ja en sé una mica. I, per tant, que entenc molt bé el Rafa i sé el que volia dir. I també puc puntualitzar alguna de les coses que ara apuntava el Vicent. Un dels seus alumnes, deixebles, havia puntualitzat que quan es començava a fer volar coloms, el Rafa deia, vostè ha de començar sempre en teoria del valor treball, per començar. Però quan ha fet unes poquetes passes, ha d'entrar en un altre camp. Això és... El Rafa era molt discret, però té una gran quantitat i va publicar poquíssim, com sabeu. Però té centenars i centenars de papers a l'arxiu que expliquen els processos i les seves picabaralles amb ell mateix i amb els seus matemàtics. I com que Rafa, les matemàtiques també ell se distanciava. Un dels seus grans alumnes puntualitzava que havia estat discutint amb el Rafa sobre capital fix i les mesures, etc., durant un parell d'anys. I mai havia utilitzat ni una sola fórmula matemàtica, el Rafa. I ell amb els seus matemàtics, que va escollir matemàtics de primera línia perquè li resolguessin algun problema, a vegades entrava en conflicte i solia tenir més raó el Rafa en la seva intuïció que no l'altre en les seves matrius. No calen les matrius. Jo durant molts anys vaig estar treballant amb els esquemes de Rafa simplement amb polinomis. Això sí, darrere de les... Sempre el que exigia és que darrere dels símbols hi hagués quantitats materials ben definides d'alguna cosa ben definida. No coeficients que no se sap de què van. Litros, quilos, metres cúbics, etc. I en quantitats materials precises. Arròs i conills. I així sé pensar. I així puc dir, això està malament. I tot el sistema de maquinària, el sistema de valor per traduir l'evolució de maquinària no serveix. Per tant, hi ha que ser realista, hi ha que ser doctrinari o escolàstic. Escolti, pensar en una economia socialista, amb grans fàbriques, amb màquines, etc., i manejar valor-treball seria un disbarat, com una catedral. Per tant, no sigui burro. Pensi en que les coses s'han de manejar en diferents àmbits, diferents nivells. I després un altre aspecte essencial. Una cosa és l'aerodinàmica general i una altra és fer volar un estel petitet, infantil, o fer volar una bioreacció, o fer volar una altra cosa. Escolti, darrere hi ha aerodinàmica. Les lleis de l'aerodinàmica, però les hem de manejar, les que corresponen, les que són apropiades, etcètera, etcètera. Bueno, jo espero que dintre uns quants mesos els 50 anys de meves cròniques esrafianes estiran a la vostra disposició a la revista Economia Crítica amb una col·lecció dels meus escrits, 16 capítols, sobre totes aquestes qüestions, Mas i Rafa i coordinades d'aquestes. I una mica cridant el sentit comú i el principi de realitat i a no ser més papistes que el papa i a no discutir qüestions filològiques que deixo, que estan molt bé si es fan bé, però aleshores deixeu que els hi ha la filosofia i tal, tallar els cabells en quatre ho facin, però escolti, hi ha massa problemes en economies reals com per estar això, tallant els cabells en quatre sobre si Hegel, això, la dialèctica hegeliana tenia importància per a Rafa o no. En fi, no em vull... Avui continuem. Bé, escolta, emplacem a Alfons Barceló a que ens vingui a presentar el seu llibre quan surti a aquest seminari. No, quan surti no. Quan l'hagueu llegit un tros per discutir les vostres objeccions. Ah, molt bé. Pues,
Sí, senyor, sí, senyor. Ja sabeu que jo molt bé. Estic disposat. Val, molt bé. Ja escolti, llegir una miqueta més, no? Perquè fa molt bé. Qui més vol intervenir? Però algunes cosetes. Molt bé. Qui més vol intervenir? El Daniel La Torre. Efectivament. A veure, primer volia fer un comentari sobre una reflexió que ha fet en Vicent sobre la importància de la formació en filosofia que tenia Marx, que era molt, molt extensa, perquè considero que el fet que ell estigués tan i tan i tan format en filosofia és crucial, perquè això li va permetre poder categoritzar de forma correcta les diferents formes de capital, no? En constant, variable, monetari, productiu, mercantil, comercial, etc. I és impossible arribar a entendre què és el valor en els mercats capitalistes sense entendre de forma correcta les diferents categories de capital. I bé, volia deixar això sobre la taula per un costat. Després, sobre el problema de la transformació que s'ha estat parlant, la meva aportació va en assenyalar el fet de que els preus realment oscil·len sobre el valor. A vegades estan per damunt, a vegades estan per baix, i això el que acaba significant és que hi ha fluxos de valor entre les empreses, és a dir, un valor que creen els treballadors d'una empresa pot acabar fluint a una altra empresa a través dels preus, a través de l'assignació de preus. I que, per tant, el que hem de fer per entendre realment el valor és analitzar un mercat idealitzat, en competència perfecta. I això no s'ha assenyalat avui i ho he trobat molt a faltar, perquè al final el problema de la transformació es remet a les condicions d'oferta i demanda que té cada mercaderia. Al final, el preu és com una ceba. És com una ceba que té diferents capes. En el cor hi ha el valor. A la primera capa hi ha l'efecte de fenòmens com les importacions i les exportacions. En la segona capa hi tenim l'efecte del fenomen de l'oferta i la demanda. El fet de que una mercaderia pugui tenir més demanda que una altra farà que el seu preu pugi. I, no sé, penso que estem com desviats d'aquest punt, que de fet al final el que assenyala Marx ve a ser això, i ell mateix diu al Capital que per trobar una hipotètica fórmula de la plusvàlua s'hauria d'analitzar un mercat idealitzat en competència perfecta. I no sé, penso que aquest camí s'ha perdut una miqueta. S'ha perdut una miqueta. I bé, al final jo he fet aquest esforç amb un treball meu, personal, i he arribat a la conclusió de que la fórmula de plusvàlua en un escenari de competència perfecta depèn directament de la composició orgànica del capital, depèn de la relació que guarden el capital constant i el capital variable. I a partir d'aquestes deduccions es poden trobar solucions molt i molt vàlides cap al problema de transformació, analitzant el temps que triga en circular tota l'oferta total i el temps que triga el capitalista en recuperar el capital variable invertit. Al final, la clau està aquí, en analitzar aquests dos temps. El fet de que coincideixin o no et dirà si estàs produint en excedent o si estàs produint en escassetat i, per tant, l'efecte que té l'oferta i la demanda sobre el teu preu final. I aquí ho deixo. Molt bé. Algú més vol intervenir? Jo volia fer un comentari sobre això que ha dit el Daniel. Sí. Jo crec que seria útil, no sé si el Daniel ha llegit el Producció de mercancies per medio de mercancies, o sigui, el llibre de Rafa. Jo crec que és interessant de llegir perquè treu, això ho dirà millor el Fons Barceló, però crec que el que fa és desvincular tot allò, és a dir, no menciona la competència perfecta de Rafa i Marx tampoc. I l'oferta i la demanda només és per adequar el per fer petites modificacions sobre el valor, sobre el preu, en concret, el preu millor. És a dir,
que jo crec que s'ha d'anar una miqueta a completar la formació, que és que la formació amb autors fonamentals. Deia abans que Minsky referia a que tot economista havia de llegir El Capital. Però bueno, és que jo crec que llegir el llibret de Rafa és molt interessant perquè deixa fora tot el tema dels rendiments, el de la competència perfecta, tota una sèrie de qüestions que s'ensenyen a les facultats i que dificulten moltíssim després la comprensió de com funciona l'economia. Llavors, en el plantejament del Daniel veig que hi ha com una superposició de capes de la conjuntura, es passa a l'estructura i es fa una oscil·lació entre diverses aspectes de la realitat econòmica que realment no es poden vincular directament a un problema super simplificat i abstracte com el de la transformació. Molt bé. Qui més vol intervenir? Jo volia comentar com a rèplica que Marx sí que parla de la competència perfecta i de fet es refereix en diferents capítols. Ho diu de forma clara que està pressuposant que totes les mercaderies es venen pel seu preu. Què significa això? Que els preus representen de forma exacta el valor. I fa aquesta suposició precisament perquè en aquell moment no li interessa analitzar el problema de la transformació. I clar, quan fa aquesta suposició, doncs està suposant un mercat de competència perfecta, òbviament. I de fet ho diu de forma específica en diferents parts del Capital. Escolteu, jo crec que aquí tenim treball, tenim feina. Tenim, per una banda, jo recomanaria que ho penjarem, els dos últims documents del Vicenç Meléndez. Us demanaria que repasséssiu l'article del Simon Mohun, que està penjat i que el teniu, si voleu un paper, demaneu la publicació del Bicentenari a l'Institut i us l'enviaran, si ho demaneu a la Secretaria de la Societat Catalana d'Economia. I, que em sembla que el teniu gairebé tots, no? Els que estàveu apuntats al seminari us el van enviar, em van dir. Heu rebut aquest? Heu rebut aquest? No heu rebut aquest document? Doncs ja priraré jo que a tota la llista d'avui tinguin accés amb aquest document. I després, evidentment, repassar tots els temes. Aleshores, aquí tenim jo diria una sola sessió. Jo faria una sessió amb els dos documents que tenim. Tenim un document del Juan Manuel Ortiz i tenim un document del Dalí La Torre. I el posaria a la propera sessió, els penjaria prèviament al blog de la societat perquè els vegeu i vegeu si us interessa discutir-los i aleshores ens apuntem aquí. El text del Daniel La Torre continua una mica la discussió d'avui amb la seva versió concreta dels temes. I potser és interessant també. L'altre és un tema que és una visió més ecològica del marxisme, etc. És una altra visió de la qüestió. Però jo què posaria? Em poso aquests deures com a director d'aquest seminari per tenir-ho tot i aleshores, quan estigui tot penjat i hi vegi aquí a temps, convocaria, si el tiempo lo permite y la autoridad competente, és a dir, el Tribunal Superior de Justícia de Catalunya, seria, aparentment, segons diuen avui, després del 14 de febrer, si no és així i les eleccions són el mes de maig, doncs aleshores podríem fer-ho qualsevol moment del mes de febrer que tinguem ja els documents tots penjats. La sessió d'avui es penjarà a YouTube i la podeu consultar també directament a través d'això. Aleshores, si el Vicenç vol enviar el PowerPoint aquest per adjuntar-lo a la documentació d'avui, seria bo. De tota manera, posarem els dos documents d'ell últims. Bé, senyors, què més voleu discutir? Si vol, puc anar compartint jo aquí el meu document a través del xat, perquè el tinc publicat amb un enllaç. Sí, però jo ho deixaria pel proper seminari. Va. Jo ho dic perquè, escolteu, jo no ho sé, però són les 8:20, portem gairebé una hora i mitja de sessió i des del punt de vista virtual a mi em resulta molt més pesat que les sessions
presencials. Què us sembla? Bé, doncs d'acord. Moltíssimes gràcies i fins a la pròxima sessió. Aleshores, també, si teniu altres propostes, jo dic, per exemple, si algú, en lloc de fer una aportació pròpia d'ell, té una aportació que consisteix en haver estudiat el Foster, l'Oates, algun marxista analític, aquell el que es va reunir fa recentment, bueno, si vol fer una sessió sobre algun d'aquests autors, doncs ho demana i veiem si és viable o no. Moltes gràcies a tothom i bona nit.